Hola. Hola, Manel! Ara us portaré sucre de Baix de València. Suposo que no porta alcohol, oi? Sí que no em porta, perquè és aigua, amb sucre i suc de taronja valenciana. Quin pis més maco! Necessiteu alguna cosa més? Ties. Ja ho veig, però d'això no en dic, i les que us podria proposar estan una mica massa grans per vosaltres. Si fem massa soroll aquesta nit, digui'ns-ho, Per mi, podeu fer el que vulgueu. Tots hem sigut joves. No ho has estat fàcil, que encara convidarem. Encara m'animaria... Espereu un moment. Maria! Quina tia més enrotllada. I no està gens malament. Calla, que em sentirà. Déu meu. Maria! No voleu pas un tros de pastís de xocolata? Sí, gràcies. Ring. Ring. Dic. Senyora Bàrbara! No sóc jo. Perdoni. Sóc l'Almadeu, el fill del veí de dalt. Esperi, que vaig a buscar la Bàrbara. No, és amb el senyor Vilallarga que vull parlar. Doncs em sembla que no és a casa. Millor. Hi ha algun poli per aquí? No, jo no he fet res. Segur que ja està farta de vida els meus pebrots. Escolti, la senyora Bàrbara no tindrà pas per aquí un diari. Un diari? Sí, el 3 de 8, la Fora, el diari Vilanova, el Cargol, el Teatre, l'Esport... Digues-li que no. No. No, millor. Doncs, si veu el senyor Vilallarga, li diu que ha trucat el senyor Gran. Sí, Gran. I li diu que les coses per la granja no van massa bé. Aquí tenim. Flipa. Han trucat per telèfon i jo he contestat. Gràcies. Qui era? No sé, no... M'ha dit que vostè estava fins als pebrots del senyor Gran. Ah, era ell. No he acabat d'entendre el que volia. És un poll d'esquena. Rebem moltes trucades d'aquest estil? Només la d'aquest cap grana. Intenta per tots els mitjans desfer-se de 2 tones i mitges de pebrots. Podríem fer gaspatxo? Volia que li digués que les coses no van gaire bé per la granja. Amb ell al capdavant del negoci no m'estranya. El seu marit és pagès? No, és taxista. Nosaltres fem primer de batxillerat. Gràcies pel pastís, i si vols venir a la festa ja ho saps.